Els progressos de la indústria. Els canvis energètics i els avenços tecnològics al llarg del segle XX tindran un gran impacte en la indústria. L'electrificació de l'Estat, que es va realitzar en dues etapes, per a l'enlluernament de grans ciutats i el transport urbà i per a ús industrial dels anys 1880 a 1914 i dels anys 1914 a 1930 respectivament. Apareix també en aquestes dates un transport revolucionari, l'automòbil. A partir de la dècada del 1860, l'ús del telègraf va expandir-se i en la dècada del 1920 es va produir l'expansió també del telèfon i de les emissions de ràdio comuns a les ciutats més grans. Pel que fa al creixement industrial, durant les primeres dècades del segle XX, el producte industrial espanyol per càpita va augmentar un 60%. Catalunya, per la seva banda, va mantenir la posició central com a indústria fabril espanyola. Les indústries tradicionals com l'alimentària i el tèxtil van continuar amb la seva expansió. Gràcies a la fabricació de fertilitzants, medicaments, pintures, explosius i altres productes, també ho va fer la indústria química. De la mateixa manera que la catalana, la indústria siderúrgica bascaina va créixer considerablement i l'any 1902 es va crear Altos Hornos de Vizcaya. L'empresa hispano-suïssa, creada l'any 1904 a Barcelona, va ser l'empresa automobilística pionera a Espanya, liderant aquest sector. A finals de la dècada del 1920 destaca l'aparició d'empreses de refinatge i distribució de petroli, com per exemple Camsa. L'origen de la indústria tèxtil catalana es troba en la fabricació i comercialització d'indianes, que va començar al segle XVIII. En l'etapa del 1830 al 1861, les fàbriques es van instal·lar a prop dels ports per reduir els costos del carbó procedent de la Gran Bretanya. Els vapors eren les fàbriques que utilitzaven el carbó com a font d'energia. Procuraven situar-se a localitats costaneres i en ferrocarril, per avertir els transports. Les colònies, per altra banda, eren aquelles indústries situades al costat dels rius Llobregat, Ter i Besòs, que utilitzaven l'energia hidràulica de franc com a substitut de la produïda per la combustió del vapor. Altres indústries bàsiques com la mineria, l'energia, la química, el ciment i la siderúrgia van augmentar a Catalunya. S'instal·len aquí les primeres multinacionals i la producció elèctrica es concentra sobretot en el grup Barcelona Traction, popularment coneguda com la canadenca. Amb els dos nuclis bàsics, Catalunya i el País Basc, Madrid es va convertir en la tercera regió industrial. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to. Pel que fa a l'evolució de les comunicacions, destaquen la millora de camins i carreteres, l'electrificació de ferrocarrils i la construcció de noves xarxes, la creació dels transports urbans com el tramvia i el metro, la telefonia i l'inici de la radiofusió. La primera empresa de telefonia va ser la Societat General de Telèfons de Barcelona, 1890, absorbida l'any 1924 per la Companyia Telefònica Nacional d'Espanya. Una característica de l'economia espanyola durant el primer terç del segle XX va ser la restricció de la competència entre empreses i la constant intervenció de l'Estat.